Ara ho dèiem, un dels reptes econòmics del territori és frenar la destrucció del seu teixit empresarial. El Garraf, un dels màxims exemples recents, l'hem tingut amb el tancament de la planta de Mahle, a Vilanova i la Geltrú. El sindicat Comissions Obreres demana una solució viable a Mahle i també a l'Ajuntament davant les problemàtiques del procés de reindustrialització. La comissió de reindustrialització segueix treballant i després de l'última de les reunions, ahir, el sindicat de Comissions Obreres alerta que l'elevat preu amb què s'han taxat els terrenys i les plantes puguin suposar un fre per a aquesta reindustrialització. També les traves urbanístiques que té la planta de Mahle i que impedeixen, de moment, asseguren, poder avançar en aquest procés i que poden dificultar també la recerca d'inversors interessats a implantar-se en aquestes instal·lacions de l'empresa. El sindicat insisteix en la necessitat que tant Mahle com l'Ajuntament trobin una solució viable, d'una banda, rebaixant les pretensions de l'empresa pel que fa als valors dels actius i, de l'altra, flexibilitzant el marc legal per poder aplicar un pla especial que permeti reindustrialitzar la zona. Això afavoriria que els treballadors que van ser acomiadats es poguessin reincorporar a l'àmbit laboral al mateix territori. Comissions també demana una ampliació del termini previst per al procés de reindustrialització per poder solventar totes aquestes qüestions. L'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú reitera que sempre ha estat i és al costat dels treballadors i recorda que la causa dels problemes urbanístics és que Mahle no va fer el pla especial que sabia que havia d'elaborar des de l'any 1981. El consistori es manté obert, diu, a escoltar propostes de possibles implantacions sempre que vinguin acompanyades d'un pla que sigui d'interès per als treballadors i per a l'economia de la ciutat. La propera reunió d'aquesta comissió de Mahle està prevista pel dia 25 de maig. Primer, l'empresa ha de rebaixar aquestes expectatives, aquest valor que considera que tenen aquests terrenys i les naus, i el consistori, dintre de la legalitat, de flexibilitzar al màxim possible el fet que pugui propiciar una possible venda o lloguer o aquelles consideracions que al final arribem a un bon port per trobar alternatives de reindustrialització. I, per tant, des del sindicat demanem que aquestes diferències desapareguin, que intentem trobar un punt mig, sobretot pel bé d'aquelles persones que s'han quedat sense feina, que al final volen trobar aquesta reindustrialització, aquestes empreses que puguin portar projectes a Vilanova i trobar feina a la nostra ciutat.